Bon dia. Reflexió. Aquesta gent d'Esquerra Republicana estan allargant tot el que poden i més l'agonia del poble català. No són independentistes, no són catalans. És un partit espanyolista, que ens quedi clar. Però a part d'això ho estan allargant perquè cada cop ens envien d'Espanya molts més emigrants i aquests mai votaran per la independència de Catalunya, per la independència del nostre país. Per què? Perquè la majoria cobren i es pensen que en cobren de l'estat espanyol. Per tant, no deixaran de votar l'estat espanyol i mai votaran res que sigui català o que representi ser català. Aleshores, quedi clar que conec a molts immigrants que venen aquí a treballar i són gent molt normal i molt corrent, quedi clar, com nosaltres. Però tota aquesta xusma que estem veient que ens envien, violència i tot això, mai votaran la independència catalana i que cada vegada seran més, cada vegada serem, aquest 52% anirà minvant, perquè els catalans que tenim a l'estranger no poden votar. Això és un altre. Però bueno, això són temes diferents. La realitat és que Esquerra Republicana avui està allargant l'agonia al poble català. Per què? Perquè vingui gent que no votarà mai per independència o per aquest 52%, per fer-lo més gran, i volen anar baixant el xufler, sigui com sigui. Costi el que costi. El que no sé què pinta aquí Junts. Vale? La CUP, ni parlar-ne, partit espanyolista. Comuns, partit espanyolista, no parlem del PSC. Vale? Bé, aviam si tenim algun polític digne que s'hi posi. Bon 11 de setembre, encara que jo no hi aniré. Adéu.